Escritori. Això sabem el que és? Sí o no? Aviam, sabem el que és l'escritori o no? Sí. Sabem el que és l'escritori. Què és l'escritori? La pantalla. La pantalla on hi ha, sí, on posem o sigui, podem posar com el que tu vas dir. Sí. A l'escritori va ser el que tu vas dir, per exemple, un armari que l'obrim i a dins tenim totes les coses. No, això és un armari, un arxiu, un escritori. Què és un escritori? Jo diria que són les tecles, però... Les tecles són les Era la tecles. pantalla. Les tecles són les tecles. L'escritori és un moble. La pantalla és la pantalla. El teclat és el teclat. I què és l'escritori? És allò que surt quan s'entra al bot o a l'ordinador, jo sigui, tenen els icons i allà està l'escritori. Allà està l'escritori, però què és l'escritori? És allí on s'almacenarien els icons que es necessitin. Aviam, què és un escritori? Per escriure. No, un escritori que És un moble. és un moble, i què hi tinc en el moble escritori? Home, les coses guardades Pantalla i per està clar. No, a l'escritori de casa teva, què tens? Pues els llapis, llapisos, un bloc, una goma, posem per casa, ara podria tindre l'ordinador. Ara podries tenir l'ordenador. I aquestes coses, què coses? Per què tens uns bolis? Per escriure. Perquè de tant en tant escrius i allà estan els bolis. Per què tens una goma? Per borrar. Perquè de tant en tant et veus necessitada de borrar i allà tens la goma. Per què tens un bloc? Per anotar. Perquè de vegades tens que anotar... O sigui que en l'escritori tenim els llapisos, els blocs, les gomes, aquelles coses que quan anem a escriure habitualment necessitem. No t'ha passat mai que quan estàs en el teu escritori dius, ostres, no tinc un rotulador vermell, no està en l'escritori, te'n vas a una papereria o te'n vas a la cuina, que en tens una allà, i ho deixes en l'escritori. O sigui que en l'escritori tens aquelles coses que normalment utilitzes. Traslladat a la pantalla, a l'ordinador, l'escritori no és la pantalla, l'escritori és una pantalla, no l'aparato, sinó una pantalla en la que n'hi ha els bolis, les gomes, els blocs, aquelles coses que vinc utilitzant normalment. Una d'elles porta una E molt gran i se'n diu Internet Explorer. El rotulador vermell, cada vegada que vull subratllar alguna cosa, agafo el rotulador vermell i subratllo. Doncs cada vegada que vull entrar a internet, agafo l'Internet Explorer i subratllo. Sí, això ja va sortir. Perfecte, per tant, primer què fem? En l'escritori escollim què? Internet Explorer. Internet Explorer. Per què pinxo Internet Explorer? Digue'ls als companys. Per què pinxo Internet Explorer? Perquè agafi, vull dir, explori tot el que n'hi ha dins d'internet. Aviam, no cal que ens inventem coses. És molt simple. Per Internet Explorer, perquè entro a internet. No sé si entro per l'autopista o per la nacional. Jo entro. Internet Explorer per entrar a internet. D'acord? Ja estic a internet. Em surt, normalment, què hem dit? Si estem en aquest centre, la pantalla d'aquest centre Ha sortit Sant Boi. ens porta una web, Sant Boi, no sé què. Si estiguéssim en un altre centre, ens portaria potser una altra pantalla. Si ens n'anéssim, jo què sé, a Mataró, on tenim el grup de Mataró, doncs surt l'Ajuntament de Mataró. Per tant, a molts ordinadors ja està arxivat en aquella memòria que dèiem abans que la pàgina d'inici, quan entro a internet, és la que sigui. Jo no vull aquesta. Jo què vull? Entrar al meu correu. Per tant, què donaré? Bueno, però és que jo ja he posat viva, la malla, és... i llavors... Anem a parlar... Doble, un,
la malla, diva, punt, Aviam, que algú la rectifiqui. Sí, diva no. La malla, punto, net. Per tant, ens hem d'acostumar. Ara t'imagina que tu em diguessis a mi que anés a casa meva i em diguessis que està al carrer Aribau, Roger de Flor, 344-245. Si t'anessis al carrer Aribau. No. Quan tu em dius Aribau, Roger de Flor, 234-425, jo on te vaig? No sé on anar. Si tu em dius a mi lamalla.diva.net.es és Aribau, Roger de Flor, 269-424. Llavors dic, bueno, a on te vaig? No sé on anar. Per tant, la precisió en l'adreça és bàsica. Això és una cosa. Per tant, jo què li donaré? www.diva No, la malla, punt net. Repetimos. Repetimos. www.lamalla.net. D'acord. Ja estem a la malla. Ens ve una pàgina on hi ha unes notícies i hi ha unes pastilles a la dreta i una d'elles posa correu gratuït. Què farem a la dreta? Què és el que farem? Pinxem. Clic, pinxem i ens ve una altra pantalla que diu sol·licitud d'alta, sol·licitud de baixa, entrada al correu, directori, no sé què. Què pinxarem? Entrada al correo. Con propiedad. Entrada al correo. Entrada al correo. Aviam, què li passa a la nostra amiga? Estem seguint un camí com si ara anéssim, doncs jo què sé, d'aquí a la porta. I mentre estem anant cap a la porta, ella està dient que hi ha una cosa en la cafeteria. No, és que jo he fet tots els passos i he arribat a la porta i tu m'has dit que continués. Llavors jo no sé si no en surt, perquè no he posat això, sinó que... Però és que ara no estem amb això. Mercè, no estem... No has... Jo t'he dit, qui és el que no sap entrar? Ella ha dit que... No, però ho mentem. Quan has anat allà, tu m'has dit, tu hi has llegit que tenia els teus missatges que no feia falta que fes tot això. Que fes què has observat. I el fet que has observat se m'han anat i ara és el que jo no sé recuperar. Bueno, vale, vamos a ver. Tornem a començar. Ja ho he entès, això des del principi, però és que per entrar, per comprendre al final d'una cosa, s'ha de començar pel principi. I el problema és que això, abans d'aquesta sortida a la pissarra, tu no tenies ni idea, has dit, i tu tenies un cert folloncillo. Anem a repetir. Cridem a... Vamos a ver. Fixa't-hi. La malla... Si és que estic... Però estem primer de fer... Ah, a buscar a inici i a Internet Explorer. O sigui, estem a l'escritori. Sí. Veiem una E grande i Internet Explorer. Plim. Ja estem a Internet. Vale? On te vull anar d'Internet? A la malla. Poso la seva adreça. www.lamalla.net. No miris la... Captem. Després sortirà. Una vegada estic a la malla, hi ha una pastilla que parla del correu. Pinxo la pastilla del correu. Em surt una pantalla on diu, què vols? Donar-te d'alta, donar-te de baixa o entrar al correu? Què vull jo? Entrar al correu. Quan diu entrar al correu, em demana usuari i clau. Dono el meu usuari, que és el meu e-mail, i dono la clau, que és una paraula, que és una contrasenya, que no saps més que tu. Ja estic a la malla, ja estic en el correu de la malla. Sí o no? No ens baixem de l'autocar fins que no ho tinguem clar. No, ara el mereix. Què fem? Primer de... Què fem? Tenim a l'escriptori.
Internet Explorer, para entrar a internet. ¿Vale? Ja estem a internet. No, la malla no, què? www.lamalla.net. Em ve la malla i em dona el correu. Quan ja tinc el correu, em presenta què vols, donar-te d'alta, donar-te de baixa o entrar al correu. Vull entrar al correu. Em demana l'usuari i la clau. I ja estic al correu de la malla. El teu usuari és el teu email de la malla. Llavors només hem de posar per Ara tu ja pots seure. Aviam, què li ha passat a la Mercè? Ara entrem en el detall. Ja hem entrat a la malla. En el correu. Què ens trobem en el correu? Llegir correu. Agenda. Aquí què més posa? Enviar correu. Enviar correu. Agenda. A sota carpetes. Carpetes. Opcions. Opcions personals. I menú. I menú. Vale? D'acord? Sí. Vull llegir el correu. A on li donaré? A sota A llegir correu. Si vull llegir el correu, primer sé que vull llegir el correu. Aquí em posa, què vols? Llegir correu, enviar correu, l'agenda, carpetes, opcions o menú. Jo vull llegir el correu. Pinxo aquí i em dona tots els correus que tinc. Vale? I em posa qui me l'ha enviat, assumpte, i aquí a més tinc contestar a tots i... què més posa? Opciones. No. Bueno, mirando. Carpetas. Acabo d'entrar en llegir correu, què em posa? Se me n'hi ha anat ara. Llegir correu. Quan l'he pinxat a llegir correu, em mostra el correu. I què em posa aquí dalt? Si volem llegir opcions personals. No. Això ja estava. A veure, què posa? Seleccionar tot, esborrar... Seleccionar tot. Seleccionar una carpeta... Que no sóc aquí jo la taquígrafa. Seleccionar tot. I ajuda. Què més? Esborrar. Esborrar. Moure A. Moure a. Seleccioni una carpeta. I ajuda. Selecciona una carpeta I ajuda. i ajuda. Tenim tota la llista de correus i podem seleccionar tot, esborrar, moure a una carpeta i ajuda. Què volem fer? Què volem fer? Estic per això. Què volem fer? Llegir-lo. Seleccionar una carpeta. Llegir-lo, què és llegir-lo? Jo aquí tinc una casillita, si no recordo malament, Sí. que aquí deu de posar cel. Seleccionar tot. Selecciona tots. Esborrar, marco, i quan doni esborrar, s'esborrarà aquest. Vale? Moure a. Agafo aquest i aquest, els marco, i els moc a la carpeta D. Ara parlarem de les carpetes i de l'agenda, per deixar el tema matat. Vale? Ajuda, no sé què fer, demano ajuda. I si sé llegir, o m'esforço una miqueta, al pinxar l'ajuda em donarà un manual de què és el que es pot fer. Vale? Si vull llegir un correu, em poso a sobre de l'assumpte que sigui. Per això us dic que és molt important, quan envieu un correu, que en l'assumpte il·lustri de què tracta aquell correu, li pinxaré aquí al llegir l'assumpte i em donarà i aquí em posarà
datos del correo y aquí el correo. ¿Vale? Aquestes opcions, com aquestes opcions, són, si us fixeu, cada vegada que em ve una pantalla em dona unes opcions. En el cas de la malla, puc llegir els articles i al costat hi ha unes opcions. Entrada al correo, el tempus locus, una sèrie de coses, rutes de Catalunya, unes opcions. Pinxo aquella opció i entro en un altre entorn. Quan estic en aquesta pantalla, tinc unes opcions. Quan estic en aquesta pantalla, tinc unes opcions. Quan estic en aquesta pantalla, tinc unes opcions. Que són raonables per lo que vull fer en cada moment. Quan entro en el correo, què vull? Llegir o enviar? Això són les coses que normalment es fan. Vull llegir el correo o no? És que m'he connectat per enviar un correo. Quan estic llegint, veig els correus. Què els vols? Seleccionar tots? Perquè potser els vols borrar. Vols esborrar algú? O vols moure'l en una carpeta? Ni vull fer això, ni vull fer això, ni vull fer això, ni vull fer això. Vull llegir-lo. Me'n vaig a l'assumpte, pinxo y envío el correo. ¿Qué digo un correo? Remitente, destinatario y si alguien ha recibido una copia. ¿Vale? Por lo tanto, aquí están tots els que en aquest correu hi són. Quan tu m'estàs enviant una còpia a info@innogran con còpia a El Campa, són dues persones, dues adreces, anem a dir, que consten en aquest email. Tu en aquest email m'estàs posant en un assumpte i tu, per què no? D'acord? Que és un acord que a mi em va bé perquè quan jo llegeixi els assumptes que posin i tu, per què no, sé que signifiquen que no tinc a la llista a la persona que m'està enviant l'email. D'acord? Què estic fent jo? M'estàs enviant un email a info@innogran perquè jo, amb el meu Outlook Express en el meu ordinador, em va millor per ordenar-me. Però si ara jo vull comentar un email que m'heu enviat i no m'he portat l'ordinador, no puc fer-ho. Per això m'estàs enviant una còpia al campalamalla.net. Que estigui allà on estigui, puc entrar en un ordinador, Internet Explorer, lamalla.net, entrada al correu, i ja estic aquí. Estigui on estigui. Quan jo sento de vegades, aquí pot accedir a la malla, aquí, allà i en Washington. D'acord? Quan ja estic en el correu, la Mercè ha rebut un correu, el del català-castellà que us comento, que li fa una suggerència. Després de dir-li unes coses, al final diu: si pinches contestar a tots, que és una de les opcions, hi ha contestar i contestar a tots. Sí o no? Si jo li dono contestar a tots, tots els que hi ha en el correu rebran aquesta contesta. Què li estic dient aquí? El mateix que us estic dient a tots. Això està anant molt bé. Si tu, al llarg d'aquest procés, hauràs observat coses, que atractiu això, que atractiu l'altre, o que va avorrit això, que ha avorrit l'altre, el que sigui. Dic, home, digue'ns-ho a tots, perquè tots rebrem les teves observacions. Alguna cosa que jo no he vist, al veure la teva observació, dic, ostres, és veritat, això no és el meu corregut. Al rebre la seva observació, veiem coses que potser nosaltres no hem vist. Al veure la seva observació, veiem coses que potser nosaltres no hem vist. Per tant, tindrem tots una idea del que tots plegats hem anat observant. Quan anem a orientar en el casal, ens trobarem persones com nosaltres. I que allò que hem observat nosaltres fora bo que ho observessin ells. M'agrada dir Rosa Querol, Conesa, vinc del casal d'avis de Collbató i he començat aquest curs que és molt interessant. Antigament jo havia treballat amb cartes perforades, doncs soc dels principiants a la informàtica, però no havia tocat mai cap ordinador.
Ara ja començo a navegar, m'introdueixo amb els emails, a enviar-ne i també a rebre'n. Què més puc dir? Talla. Quan tinguem ara els ordinadors instal·lats al casal, doncs ja mirarem de dinamitzar la gent que vingui allí a treballar amb nosaltres i fer el millor possible, d'ensenyar-los el que jo he pogut aprendre. Hola, me llamo Eugenio Montero Clemente, hace 2 años que soy pensionista y vivo en el municipio de Cañella. Pertenezco al casal de Cañella. Pues me avisaron para poder hacer este curso y una cosa que me interesaba porque yo de internet no sabía nada. El curso me ha ido muy bien porque actualmente, después de unas sesiones que hemos tenido, de 6 o 7 sesiones, pues resulta de que ya mando correo, entro en internet, busco páginas y todo me va muy bien y cada día me va gustando más. Ahora espero que cuando hagamos lo del casal, pues que los compañeros que vengan poder hacer lo mismo que en el curso han hecho conmigo, prepararme y hacer las cosas pues a su debido tiempo y en condiciones. Espero que todo vaya bien. A mí el curso me ha ido muy bien, desde luego. Al principio era un poco reacio a pensar que iba a ser imposible, pero veo que no, que es una cosa muy fácil y es cuestión de poner interés y poner atención al profesor cuando te está dando las clases. Nos han tratado muy bien, estamos muy contentos y espero que de ahora en adelante seamos nosotros los que enseñemos a otras personas. La malla, correo gratuito, entro Con correo usuario electrónico, después, bueno, me sale la malla, y después ya me sale aquí, la cartita mira pequeña. Entonces yo allí lo que hago es poner, o sea, el usuario, el nombre, la clave y pico, entrar. no sé, entrar. Y ya me pones. No, de ahí no pasa nada. ¿Y qué te dice? No, no es que no me dice nada porque dice que hay un error. Te dice que hay un error. Sí, sí, pero Error no lo cuento. en la clau d'accés. Per què? Perquè hi ha un error en la clau d'accés. Quan un ordinador et diu que hi ha un error en la clau d'accés, és que hi ha un error en la clau Per d'accés. això t'ho volia ensenyar perquè veiessis el que era. ¿Dónde está la guerrera? Pues en que tengo que apretar el subguión porque con un guión no me lo acepta. Pero el subguión no lo encuentro. O sea, yo lo he hecho. He entrado ya en el correo. Tengo un correo. Pero no... O sea, no lo encuentro la tecla del subguión. Vale. O sea, no sé dónde está la tecla del subguión. O sea, ya tenemos una pregunta. ¿Dónde está la tecla del subguión? Y que cuando doy la clave de acceso me dice que hay un error. Y eso es que soy una guerrera. ¿De acuerdo? Claro, porque yo Bien. no pararé. Bien. Ahora la guerrera se nos sienta en la silla Venga. y ahora el No compadre haber le dirá salido a la diciendo guerrera todo, cómo ¿eh? arreglar su problema. El que no s'ha enterat de res. Vale? Recorda'm el nom del nostre company. Josep. Josep, un moment, Me llamo Rosa Pérez, es igual, me da la misma. Català o castellà, com vulgui. Me llamo Rosa Pérez, pertenezco al municipio de Cervelló. Yo cuando vine a este curso no tenía idea ni lo que era un ratón. Hoy ya puedo mandar un email, más o menos, pero la cosa para mí ha sido fabulosa, moralmente y en todos los aspectos. ¿Ves? Bueno, espero que los profesores también hayan quedado contentos de nosotros, ya que nosotros hemos venido con una gran ilusión. Yo me llamo La Guerrera porque no pienso parar hasta que lo consiga y quiero ayudar pues, a la gente mayor y a los jóvenes también para que ellos puedan conseguir lo mismo que yo, más fácilmente porque lo harán en casa, pero esta es la idea que yo tengo. Y dar las gracias a la Diputación
por habernos ofrecido este programa. Ja, Jo em dic José Luis Escobar, soc de Vilanova i la Geltrú i perteneixo al casal dels avis de Vilanova. I estic fent aquí un curset per ajudar a aprendre o entrar a internet amb els avis de Vilanova. Jo sabia entrar només, ara sé una mica més per poder ajudar-los una mica, no com a professor, sinó només com ajudar-los a introduir-los a saber entrar a l'internet. Sí, aquest curs t'ha ajudat molt? Home, aquest curs a mi m'ha ajudat perquè relativament jo no sabia només que el just per poder entrar, no sabia navegar. O sigui, ara m'han ajudat a aprendre a buscar, no sé, un viatge, un recorregut d'una ruta de la muntanya, en fi, webs d'ajuntament, notícies, llegir La Vanguardia, doncs coses d'aquestes. Esteu aquí. Això pot ser, per algunes coses, una barrera invisible. Em plantegen un tema i ve aquest dels casals. Persones orientades al resultat. Tu vols comunicar-te amb mi sense una màquina més maca? Una màquina. Però, si jo tinc gravat, dic, no, les màquines són màquines. Si en comptes de la màquina nosaltres volem el resultat... En definitiva, el que vinc a dir és que el llenguatge, les paraules, les expressions, tampoc dic que tinguem d'estar tot el dia pendents d'això, però són coses que semblen intranscendents, però en definitiva estan, diguem-ne, fertilitzant o desfertilitzant algo que ens pot ajudar a créixer. Quan a vosaltres us vinguin altres persones, escolta'm, que jo tinc... Però a mi no m'agraden les màquines. Recordeu, ell no t'està escoltant. Tu has d'escoltar. És allò que moltes vegades diem, com més apretes tu, més apreta ell. Nosaltres, quan parlem de preparats, vosaltres teniu una cosa que és el més important. Heu agafat un criteri. Teniu criteri. Sabeu ja distingir entre lo gran i lo petit, navegar, correu electrònic, coses que no teníeu clars fa un mes i mig. Us vull fer pensar aquest mes i mig, anem a dir, ens vam conèixer el 28 de novembre o alguna cosa així, i estem avui a 30 de gener. 60 dies naturals, dins dels quals n'hem fet 3 setmanes de vacances. I ens veiem un cop a la setmana. Sí, hem estat poca estona. I amb tot i això, mira tu quin canvi. Vosaltres teniu criteri i vosaltres no teniu experiència, però el 80% del vostre municipi no en té criteri. El qual no vol dir que tu vegis un nano que està agafant un ordinador i el fa volar. Però clar, no vol dir que tingui clar què significa l'internet. Tu estàs veient potser un nano que està jugant amb un altre fotent la guerra de les galàxies. I amb això té una destressa impressionant. Però no li facis pensar en què és el que pot treure o no treure de l'internet o comunicar amb un... Tot això no té criteri. Té una destressa amb les mans. Tu agafes una nena de 2 anys avui i t'agafa un CD, el fot a dins, li dona el botó i posa la cançó 4. I dius, hòstia, aquesta nena, quan ha nascut, s'ha trobat que això és el que hi ha. No li donis una xapa perquè jugui al meco, no sap què significa això. Ni li donis un drap perquè faci una nina. No, hi ha nines que parlen. A vegades amb draps no es fan nines. En la nostra època, amb un drap fèiem una nina, amb una xapa una pilota, i si el que tenia un patinet això era la leche. És diferent. Llavors, que tingueu això clar, és simplement perquè ho sapigueu. Vosaltres podeu estar parlant amb el director de l'oficina de la Caixa, que està tot el dia donant-li la pantalla, fent què? Els ingressos i els 20 euros. No vol dir que utilitzi l'internet. És més,
en moltes ocasions, a l'empresa no poden fer servir internet. Està prohibit. Ojo, quan parlem de la gent que està més alta, diguem-ne, dins de les organitzacions, encara que no en sàpiga, no pot reconèixer que no en sap, perquè té una xavalilla de 22 anys que ho fa bé. Llavors, clar, com que és el jefe, no pot dir que no sap fer allò. Amb la qual cosa oculta molta gent el no coneixement, però l'estadística és ben clara. El 20 i pico % de la població utilitza habitualment l'internet i el que no utilitza habitualment l'internet no fa servir l'internet. Les màquines que no m'agraden, jo que estic preparat, jo que tinc d'agafar experiència, què vol dir? Això, dale que dale, i d'aquí un mes, vosaltres això de l'internet ja és com la targeta de crèdit. Que quan la vau tenir la primera vegada entre la llibreta i la targeta de crèdit, en la llibreta tenies allà els apunts i la targeta de crèdit no tenia res, però tu ara saps que vas al caixer, li dius que vols els moviments, te'l dona igual que amb la targeta. Ha hagut un canvi en la mentalitat i no han passat tants anys. Qui tenia una targeta de crèdit fa 10 anys, però molta gent no... Ara tot deu amb la llibreta. Encara n'hi ha gent que va amb la llibreta, no té la seva targeta, etc. Ha hagut un canvi que ha trigat un temps. Jo diria, amb aquest panel que tenim al davant, amb tan poc temps i un canvi tan important, si vosaltres esteu avui com si estiguéssiu a casa vostra. No estàs en un lloc inhòspit, com al principi. No? Això és, diguem-ne... Ojo, hi haurà qui no tindrà encara clar l'agenda, no li pico bé la malla, però té suficient formació com per dir, bueno, ara començo a practicar. I clar, practicar és dir, vale, me'n vaig a practicar al casal. I no saps què fer, t'has de muntar uns guions de pràctiques. Nosaltres, d'alguna manera, per exemple, imagina't, això és un CD. Mira que tu ara vas i en el casal tenim aquest CD, que és la presentació del casal perquè quan anem a parlar amb algú li expliquem lo de l'internet i el casal i no sé què, no sé quantos. I ara tu te'n vas, amb una organització important del municipi. Escolta'm, que té un ordenador? És que li voldríem presentar una cosa. Tu t'agafes, te'n vas, amb una catxarrita així, i fiques en l'ordenador d'aquest senyor, pum, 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 i li comences a fer una presentació del que vols fer en el casal. Cap endarrere, cau. Cap endarrere. O sigui, quan veiem algun email d'algun company, diu, estem enviant a l'Ajuntament, al consistori, a l'alcalde, li hem felicitat el seu sant, a les oficines bancàries, nosaltres estem aquí. I ja li diuen al president del casal, què està passant al casal? Perquè això no passa desapercebut. O sigui, això no és normal. I no és normal, perquè si haguérem fet internet, és normal, perquè hi ha altres... Haguérem après més o haguérem après menys, però no hem après internet exclusivament. Estem entrant en un plantejament de dinamitzar i això vol dir que anem cap a l'exterior. Si recordeu, al principi, nosaltres dèiem, des del casal al municipi, aquesta és la cosa, aquí està el nus. Si recordeu, tenim un casal, i aquest casal està en un municipi. De la mateixa manera que vosaltres vau arribar un dia, uy, que miedo tengo, que miedo tengo, que miedo tengo, però teníeu una il·lusió. Ostres, jo això de l'internet, el meu net, el meu fill, el veí, la veïna, el casal, jo vull fer-ho. Tenies una il·lusió. Aquesta il·lusió, jo diria que inclús en el programa aquest que hem anat fent, vosaltres l'heu anat associant amb coses vostres particulars. Ostres, podia fer això, podia fer això, podia fer això. Cadascú de vosaltres. Entre aquí i aquí ha hagut un temps.
45 dies mal comptats. En aquest casal ha hagut un canvi, que a alguna gent li pot passar desapercebut. Han entrat 3 màquines. Una impressora. Bueno, això és una novetat. Bueno, en definitiva això, qualsevol compra unes màquines, compra una impressora i ja les té. Però a més en el casal hi ha hagut un canvi més important. Han nascut 2 persones, 3 o 1, depèn de cada casal, que diuen jo vull orientar a la gent. Aquest dibuix el podem replicar per 44. No és un dibuix aïllat. I aquest equip, 150. 140 i pico. Que tothom està amb la boca oberta com dient aquí no falta ningú a les classes. Es veu que no és normal. Quan l'Ajuntament, vosaltres ho sabreu millor, es comença un curs d'algo, comença amb 20, al cap de la setmana n'hi ha 10 i després queden 6. I aquí s'hi apunta gent que podia venir la companya. No s'esborra gent. Tenim gent que surt de l'hospital amb una pedra al ronyó i ve a la classe. Clar, això, a la gent que pensa, això no és normal. Què passa aquí? Que aquests volen néixer. Això és un embrió. I això, uns fan la A, els altres fan la B, té una força. Però això, treballant en xarxa, no té res a veure. És molt més tot. Dirigint-nos al municipi, a més d'anar al casal, estem adquirint notorietat en el municipi. Quan els companys de Balanyà li envien al consistori un e-mail dient estem aquí, al casal, què has passat al casal? Home, algú podria dir, home, és que hi ha un tio molt maco allà que li agrada molt tot això i està fotent-li canya. Però, ostres, i aquí, i aquí, i aquí, i aquí, i aquí. Aquí passa alguna cosa. Anem a animar això. Lo normal. Per tant, agafar consciència de que això és així, de que ha succeït una cosa, i ara hem de tenir en compte que com tot allò que neix, ara ha de caminar. Ja té capacitat de caminar, però ara ha de caminar. I per caminar què s'ha de fer? Caminar, caure, caminar, caure, caminar, caure, caminar, caure, vinga. Diu, ostres, quin rotllo. Haurem de fer pràctiques. No, fem feina, i a partir d'aquí practiquem. Per exemple, hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció. Però he contestat alguns e-mails, però contestar-los tots els anirem contestant perquè hi ha un mogollon d'e-mails. I llavors resulta que en aquests e-mails jo observo 2 coses. A la que arriben 6 línies, jo m'agrada que quan dieu les coses, bomba, que ben dites. La manera de dir-les, que ben plantejat. He escoltat al llarg de totes aquestes sessions, és que jo no he anat al col·le, és que jo tinc falta d'ortografia. Teniu falta d'ortografia. No tots, però molts. Bueno, sí, jo crec que ningú s'ha de considerar ni més ni menys perquè faci falta. Però bueno, hi ha alguns de vosaltres que això de la falta us preocupa. De la mateixa manera que quan vau començar aquest programa i us plantejàveu la il·lusió que us feia tot això de controlar l'internet, doncs aquí ara estem aquí i ja comencem a dir, bueno, internet, ortografia, diverses coses. Aquesta és la realitat. Jo amb l'ortografia ho faig de pena. I jo vull fer-ho bé.
Però ara no venia un curs d'ortografia, de gramàtica. No cal. Planteja com són les coses quan a tu t'agraden. De la mateixa manera que vas fer amb l'internet. I te n'adonaràs que una ocurrència que d'entrada et ve és dir, home, per poder aprendre ortografia, a l'edat que estem, és una mica... se't fa costa amunt, no? Però si quan tu llegeixes un e-mail et concentres en la lectura, te n'adones com s'escriuen coses. I aquest les va pescant. A lo millor llegir un llibre, si no tinc l'hàbit de llegir, ostres, però llegir un e-mail no estic llegint, no tinc d'esforçar-me. Un company m'està dient alguna cosa. Jo vaig llegir l'e-mail, o llegir l'e-mail, cling, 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 cling. Si m'ha enviat un company que fa faltes, on estan les faltes? I si m'ha enviat un company que no fa faltes, on no estan les faltes? I així no me n'adonaré i estic fent pràctiques d'ortografia. Mira tu quina tonteria. Aprofito que el Pisuerga passa per Valladolid. Que és una cosa que si t'hi habitues a aprofitar les avantatges que té algo que tu fas cada dia, però dic, bueno, no estic fent res i estic aconseguint un resultat. Per quin motiu? Perquè m'he dit plantejat. Així de simple. I a part, estic començant a tenir menys preocupació per al meu problema d'ortografia. Sé que és una cosa que avui és 100% grave, anem a dir, demà serà 90, demà passat serà 80, i així. Aquesta és una orientació que us trobareu, com m'he trobat jo, perquè a vosaltres us passarà el que m'ha passat a mi. Us trobareu persones que tenen por. Llavors vosaltres podeu anar a vendre'ls la moto, però això no és el camí. La gent no vol venir a comprar motos al casal. La gent el que vol és, no et diré que la portis, no, que si li marques un camí, que al final hi ha alguna cosa que és maco, com li mostro que és maco? Mira el que faig. Ui, jo també ho vull fer. Doneu-li un valor a això. Doncs s'han de fer uns passos com m'he fet jo. Algú pot creure que no, doncs ara jo em foto a ensenyar. Vosaltres no sou professors, ni professores. Vosaltres podeu orientar. I especialment, en treure la por és el 80% del principi. Quan ja una persona ja no té por, llavors ja, clar, aquesta franja de tenir por a no tenir por, com ho aconseguim? Nosaltres una de les coses que anem a plantejar és que aquest programa continuï. Potser en un altre format, perquè ara, de la mateixa manera que aquí vosaltres teníeu una visió i amb la informació que teniu ara, aquesta visió ja s'ha quedat curta. Ja no vols, allà el que vols és fer coses. Ja, per exemple, ve el company, ja s'han fet una tarda del casal amb l'e-mail, l'altre dia ell també portava una, ja tenim la foto del casal que la tenim a l'ordinador, ja comencem a tenir peces que més tard o més aviat es podran convertir en peces on expresseu el que voleu fer. Quan tu vas amb una peça així, i mira, escolti, nosaltres volem fer això. Aquí n'hi ha 25 fulles que algú se les ha de llegir. Ui, aquests tios. Això qui ho fa? La gent, qualsevol empresa que vol presentar un projecte a la direcció, el del departament, prepara un informe amb el seu equip i presenta això. I és possible que ho presenti amb el seu ordenador. Però nosaltres igual, per què no? Nosaltres una de les coses que com a associació ignorant pretenem, és dir, impulsem la comunicació. Nosaltres diem, qualsevol persona ha de tenir els mateixos mitjans. La gent gran, els mateixos mitjans que el director general de la Repsol. Per què menys?
què hem de tenir menys? Som gent gran, però, bueno, i què? Si a la Repsol tenen un curs muntat amb un catxarrito d'aquests petits, que això val 200 peles, però clar, molta gent no sap que existeix, doncs no és el mateix anar amb això que anar amb això. Nosaltres, igual que estem construint, anireu construint coses, amb la foto, no sé què, no sé quantos, a poc, això acabarà. Vosaltres, quan vingui algú al casal, aquí posarà el vostre casal amb la foto, i a tota la gent del municipi que tingui més de 50 anys, o que vosaltres considereu, mira, això som nosaltres, aquestes són les coses que fem. I aquí què pot haver-hi? Pues jo què sé, el que vulguem. Clar, tu vas així per la vida i ja no és allò del casal, unes senyores i uns senyors, i fer això, i fer això, és d'aquí un mes i mig el que estareu fent. En la vida que nosaltres podem estar compartint amb vosaltres això i donant-vos suport, nosaltres ja ho farem. Però hi ha una cosa que està clara. Recordeu que també dèiem al principi, aquest és un programa en què vosaltres sou els protagonistes. O esteu vosaltres per fer el programa, o aquest programa no es pot fer. Poden fer uns cursos d'internet, però això és pan per avui, hambre para la mañana, o algo així. No vull dir en un cas individual, sinó vull dir amb el que és el conjunt d'un municipi. Sí? Barabam, i jo tenia pressa, dic, bueno, saps què? Ja tornem demà. I desenxufo. L'any demà, caray, usted ha cerrado mal la máquina y esto no lo van a hacer nunca más. Això no t'ho ha dit. Sí, prometo. Que si no et diu la mentida de l'elèctrica. Provem-ho. Provem-ho. No. Aviam. Ho deixes provar? Aviam. I una línia groga allà. Un petit repasset perquè tothom, amb el quart d'hora que li anem a dedicar a això, li quedi clar, i li quedi clar què fem per enviar i rebre emails. Ho explico jo i després ho fem. Sí, el resultat. Quin és el resultat? Jo estic enviant y así o enviar email. Por ese rotulador se ve poco, ¿eh? ¿Sí? A ver si lo vemos mejor aquí. Pues ya decíamos con esto. ¿Lo veis aquí? En el papel, ¿no? No, pero no se gasta. ¿Aquí lo veis bien o se refleja? Por rever emails. ¿Vale? Para poder arribar aquí, haig d'estar en el correo de la mano. Haig d'haver entrat alta, baixa, entrada a correu. Quan entro aquí, em demana usuari i clau. ¿Vale? Sirve para todos. Usuario y clave. El usuario lo tenéis que saber de memoria. Es como el teléfono de tu casa. A ver, no me acuerdo. Ese usuario coincide con tu email. Por lo tanto, es normal que te encuentres a alguien. Oye, pues envíame un email. Y le tienes que dar tu email. Si no te lo sabes, ¿cómo que no lo vas a dar? ¿Vale? Pues venga. Email y la palabra clave no hace falta que la pongas. ¿Cuál es tu email? Tu usuario. Lo opera. Si lo tenéis destapado se... Arroba. Vale, verás. ¿Me pongo el puntito? No, el punto va después. El acento no hace falta. Da igual, lo quito. Está allí, Antonio, ahí arriba. Puntos. Punto net.
No. La malla. Punto la malla. Pero aquí viene la malla primero. Claro. lopera@barberá.lamalla.net, ¿vale? Venga, el compañero. Don Francisco. Don ¿Cómo Francisco. cepillo? Nada, el cepillo, ese hay que... No borre, no, debajo, ahí. Quítese usted que si no nos sale la foto. Aquí. Sí, vamos a abajo. Ponte aquí, Antonio. Ponte para aquí, así lo vemos mejor. Espera, que no Arroba. Barberá. Y baja arriba. Barberá, malla... Punto. Punto. La... Punto. Net. Venga. Muy bien. Vale. Ahí está. ¿Ya? ¿Qué? ¿No lo lees? Al principio que pones flores. Flores. Muy bien. Ahora hay como. Arroba. O sea, el del compañero, ¿cuál era? ¿El Antonio? Antonio. El mismo mío tiene que poner. Arroba barberá.lamalla.net. Lopera, arroba, barberá, no sé dónde ves el Vallés, no está. Bueno, y tampoco he puesto aquí tampoco barberá. Porque no hay barberá, porque no hay del Vallés, es barberá. Es barberá. Lopera, arroba, barberá.lamalla.net, ¿vale? El del compañero, ¿cuál es? El segundo. El mío, uva. No, lo dice ya. Ah, uva, si se llama, uva, no, como dice uva. Arroba, barberá.lamalla.net. El del compañero, el de Manuel. De manera, porque no lo veo desde aquí. Flores. Arroba, barberá.lamalla.net. Venga, ¿y el del otro, Manuel? Mateo. El otro, Mateo, yo porque lo veo porque está allí. Mateo, arroba. Ahora pregunto yo. ¿Sabes que tu amigo se llama Mateo? Claro. ¿Sabes que tu amigo se llama Flores? Pues lo mismo. ¿Sabes que tu amigo se llama Lopera? Pues todo lo mismo. ¿Por qué tienes que agudizar la vista para ver barberá.lamalla.net si todos tenéis barberá.lamalla.net? ¿Por qué? Porque parece que esto es una cosa. Él dice Barberá del Vallés, cuando es nada más Barberá. Cuando escribes Barberá, vamos a ver, barberá.lamalla.net en todos los emails del Casal de Barberá. La arroba en todos. El nombre, cada uno el que le dé la gana. Por tanto, barberá.lamalla.net, no hace falta que miréis los apuntes. No, yo no lo miro. Perdona, yo estoy antes con Manel, que va a ponerlo, y cuando va a poner Barberá mira el apunte, porque duda de él. Pero él, Barberá,
con la edad que tiene lo ha oído 7 millones de veces. Vive en Barberá, ¿vale? No hay que memorizarlo. La malla es una cosa que hemos dicho 7000 veces y el .net es lo más nuevo. Pero al final es, en el casal de Barberá, Lopera, Uva, Flores y Mateos, @barberá.lamalla.net. @barberá.lamalla.net siempre, ¿vale? Por lo tanto no hay que pensar mucho. ¿Qué hay que procurar? Barberá, no dejarse el punto después, no poner Barberá con mayúscula, todo siempre en minúsculas, cuando lo escribís en el ordenador, ¿vale? Flores, cuidado que esto podría hacer creer que hay un espacio en medio y no es así, ¿vale? Tiene que ir todo junto, porque esto es un nombre que tiene que ir todo junto. La arroba tiene que ir junta, Barberá tiene que ir junto, .lamalla.net, ¿vale? ¿Sí? ¿Entensos? ¿Vale? Por tanto, cuando vais a escribir usuario, esto. Contraseña o cloud, la que tú sepas, y nada más la tienes que saber tú. Entrar y ya estás en el correo, ¿vale? JHS de Paula, @ Ho has obert, que no sé què havíem mirat. Ho has mirat? Venga. Mayores, primero los mayores. Tú coges otro boli. Que es el mismo color, ¿no? Moreno. More. No, punto ahí. Enviadme un correo. Enviadme un correo. Enviadme un correo al campo@lamalla.net. Que se haga guapo, porque te lo ves. Te hago mañana yo a Sí, toma, toma. Ojo. Venga, enviadme un correo. Ojo, arroba, Moncada, no, pues qué. Ara pues superes la mano. Pero porque me dicen me lo devuelven y no, ahora estoy apuntando también y los mandaré. Ahora sí de mi @sami.lamalla.net. Lamalla.net. El teu? Sí. Pues jo l'arroba Molt bé. Sense mirar. Vinga, mira'm a mi. Tornem a començar. No. Pensa. Jubegraí és algo que... Jubegraí és algo que recordaràs tota la vida. Perquè és com et dius tu, no? Molt bé. Perfecte. Aviam. El meu el primer és cremades@manlleu.lamalla.net. Perfecte. Company. Capachero. Capachero. Per Capachero
No mires el paper, mira a mi. Capachero, arroba, manlleu, la malla, Empezamos. El capachero. el capachero, arroba, manlleu, punto, la malla, punto, net. Repetimos. El capachero, arroba, la malla, no, manlleu, punto, la malla, punto, net. Molt bé. Si pasa de los 3.000. Papito. La punta no es un punto, es una coma. ¿A quién? Al profesor. ¿Con copia a quién? ¿A quién le la copia? Asunto. Felicitarlo. Ya has puesto este asunto, ahora le pondrás aquí lo que te quieres poner. Pones aquí y ¿qué le dirás? Sí. Ellos te felicitan por participar. Bueno, porque habrá un fallo. Y ahora tienes el profesor aquí, Xavi. Bueno, pues de momento, ¿a quién se lo vas a enviar? Al Campa. Pues el Campa. Mira, con copia. ¿Alguien? No. Has d'apartar amb dos, i a la